En Raül treballa en una gestoria. Passa moltes hores assegut i sota pressió. Sovint cansat, amb mal d'esquena. Petits senyals que si s'ignoren poden acabar afectant la seva salut. Per disminuir les baixes laborals afavorint els hàbits saludables, neix l'app Umivale Life. Un dia, la seva empresa li recomana aquesta nova aplicació i decideix provar-la. Quan entra per primera vegada, l'app li fa una enquesta de salut física i mental. En pocs minuts rep un informe personal, amb consells clars. Menjar millor, descansar més i fer pauses. Però aquí ve la màgia. Aquests consells es converteixen en reptes personalitzats, reptes reals, pràctics, assequibles. I cada mes l'empresa afegeix un repte comunitari d'alimentació saludable i activitat física, que se suma als reptes de cada usuari. Comença a participar-hi i descobreix el mur de la comunitat. Allà tots comparteixen fotos dels reptes amb els hashtags #UmivaleMenjaBé, #UmivaleEsMou. També puja les seves i de seguida nota una cosa, no està sol. L'app monitoritza el seu procés, com evoluciona la seva salut, ensenya-li una comparativa amb la mitjana del rànquing d'usuaris i això el motiva encara més. Cada repte li suma un punt. Cada publicació, un punt més. En Raül se sent millor, més actiu, més conscient, més connectat. Perquè Umivale Life no és només una aplicació, és un camí cap a una vida més plena, pas a pas. Umivale Life, el teu benestar, la nostra prioritat.